Bona nit a tothom. Estic orgullós d'estar aquí. És una mica un retorn al meu passat. Però també quan l'Andreu Maier em va convidar a venir a la presentació del llibre, perquè no vinc a presentar el llibre, sinó més aviat a estar amb vosaltres, a estar amb el Jordi, a estar amb vosaltres, molts dels quals conec, la Pilar Escriche, la Concha Martínez i altres cares que reconec però que no els hi sé posar nom, l'amic Casas, l'altre Casas, etc. Vaig acceptar amb gust perquè primera perquè per l'apreci que tinc aquesta localitat on he viscut a la Floresta els anys 73-74 i després a Sant Cugat pròpiament del 81-82 al 86, de manera que sóc dels vostres, diguem. Però a més per la pressa que tinc el Jordi Casas. Jo quan em va dir el Jordi Casas ha fet un llibre i jo li vaig contestar preguntant-li: és el Jordi Casas de sempre, no? Per tant, no vaig tenir cap dubte de venir a acompanyar-vos en la presentació d'aquest llibre. Aquest llibre recomano la seva lectura perquè, pel que jo he vist una mica pel damunt, és un llibre que no es pot llegir així, com una novel·la, evidentment. És una altra cosa, és un material, és com ell ha dit, una obra històrica, una obra i amb molta documentació, i té aquesta, la mateixa efervescència i extroversió que té el mateix autor, no? I que és una de les coses que el fa atractiu. Bé, jo no diré gran cosa més respecte al que ell ha dit. Jo penso que és una... la història gran es fa amb històries petites i, per tant, la història local, en aquest cas d'un partit com el PSUC, doncs és una aportació important perquè ajudarà a anar construint una història que val la pena de que Catalunya recuperi. Catalunya i l'esquerra, les esquerres en general, perquè realment el PSUC ha sigut un fenomen curiós, estrany, atípic. Jo, pel que conec, doncs no conec gaires experiències polítiques d'aquest tipus. El PSUC va respondre molt al model de Gramsci. Gramsci, com sabeu, era el fundador del Partit Comunista Italià, que va ser empresonat per Mussolini i que ja el va deixar en llibertat només quan ja estava a punt de morir, no? Gramsci va ser un pensador marxista molt original i que va introduir la idea de que per arribar al socialisme no n'hi ha prou amb la lluita política per l'Estat, pel poder administratiu, sinó que cal una lluita per convèncer la gent. És a dir, que cal la força, perquè sense la força l'enemic no et deixa fer res. Però, a més de la força, necessites primer haver convençut a una majoria suficient de que val la pena canviar la societat a partir d'uns valors diferents de l'individualisme, de la competitivitat, de l'afany de diners, etc., propi de la societat capitalista, i el que cal és assumir valors de solidaritat, d'ajuda mútua, de fraternitat, etc., al costat dels valors de la llibertat, no? I en aquest sentit el PSUC, i amb això jo recordo que els companys del PC d'Espanya ens envejaven en els anys 73-74, quan ja es veia que a sota la dictadura estava emergint una societat civil molt viva
que s'expressava de moltes maneres, no només en manifestacions, no només en vagues, també doncs, amb l'emergència d'entitats culturals, d'una vida cultural associativa, etc., de corals, d'esbars, és a dir, tot un teixit associatiu que donava a la societat catalana una virtut que no tenien tant les altres regions espanyoles i que corresponia més justament a aquesta conquesta de l'esperit de la gent, no? Això que Gramsci en deia hegemonia, o millor, hegemonia cultural, no? És a dir, que resumint el pensament de Gramsci, per arribar al socialisme cal el moment polític, el moment de la presa del poder, però això ha d'anar precedit, si pot ser, per un treball constant i prolongat de difusió d'idees, de valors i de pràctiques de tipus fratern, solidari i mutualista, no? I això jo crec que el Suc ho va fer molt bé, ho va saber fer molt bé. Evidentment no hi ha res ni ningú perfecte, però diguem la gran herència per mi del Suc és justament aquesta. I penso que més enllà del partit, més enllà fins i tot això que ja es trobarà al final, que el PSUC forma una part molt important de la història d'aquest país. La prova és que s'ha dit que els jesuïtes han donat molts dirigents i el PSUC n'ha durat encara més, no? El PSUC, fixeu-vos que ha generat el PSUC i els seus seguidors i els que han prolongat la seva història amb Iniciativa per Catalunya, etc. Ha donat al país una quantitat important de gent activa políticament, socialment, culturalment. Gent que en algun moment o altre va tenir alguna vinculació amb el PSUC, ja fos una vinculació de militància directa, ja fos una vinculació de simpatia, d'ajuda, etc. Bé, arribat aquí, jo em sembla que, ja que estem junts, val la pena també fer una reflexió mirant el futur, perquè ha quedat una herència i la prova són els 150 persones que van venir l'altre dia, només en una localitat com Sant Cugat o les que esteu aquí ara. Això vol dir que hi ha un pòsit, hi ha una herència i estic segur que si ara féssim una enquesta aquí veuríem que hi ha molta gent activa que esteu fent coses i això jo penso que és bàsicament el que té valor de l'herència del PSUC. Avui, d'aquesta herència, què en podem treure? Jo penso que vivim moments, esclar, a veure, el moment aquell de la lluita contra la dictadura tenia un inconvenient gravíssim, que era la repressió. Un, quan militava, s'exposava força a anar a la presó, a ser torturat, a ser maltractat, etc. A ser expulsat de la universitat, etc. Moltes coses. No caldria perdre la feina, però des del punt de vista polític tenia l'avantatge de que hi havia un objectiu molt clar, que tothom mantenia, és que la dictadura s'havia d'enderrocar. I això era un punt de confluència que donava molta, diguem, molta energia al que lluitava, perquè ho tenia molt clar. I a més això permetia aconseguir arrossegar molta gent, perquè l'objectiu era inequívoc. Ens comparàvem tots més o menys amb Europa, amb la resta d'Europa, i doncs vèiem que aquí les coses
no anaven bé, vaja, que allò no es podia suportar. Avui tenim el problema de que els nostres objectius s'han difuminat fins a tal punt que ens passa allò que deia no sé quin llatinoamericà que deia quan ja teníem totes les respostes nos canviaren les preguntes. I és una mica el que ens passa ara. L'herència del passat no la podem traslladar directament als problemes del present i del futur, perquè vivim una època en què hem experimentat un canvi qualitatiu, un canvi fonamental que genera unes dificultats enormes per posar-se en moviment políticament i lluitar. Aquests canvis és sobretot l'esclat de la crisi ecològica, de la qual fa tants anys que es parla. El mateix PSUC va acabant assumint-la a la seva manera, de les maneres moderades en què es veien les coses en aquells anys 70 i 80. I ara la crisi ecològica ha esclatat d'una forma espectacular. Dient canvi climàtic vull dir tot, no? I tots ara sabem que tenim al davant una problemàtica gravíssima, una problemàtica que posa en qüestió la supervivència de la humanitat o com a mínim de la humanitat civilitzada. No són bromes. I aleshores davant d'això caldrà repensar molts dels objectius, no? Abans teníem la idea de que teníem un sistema productiu que funcionava, que fins i tot funcionava molt bé, que havia donat a la humanitat un benestar que mai s'havia conegut i que el que fallava és que la riquesa estava mal distribuïda i això generava unes disfuncions, unes injustícies insuportables que calia canviar, etc. Aquest era un esquema molt fàcil d'entendre. Avui resulta que ens adonem que aquelles forces productives que consideràvem que ens havien donat tant de benestar ja no funcionen. Ens estan al mateix temps que ens han donat benestar, que això no es pot negar, només cal veure que l'esperança de vida s'ha duplicat, com a mínim, en qüestió d'un segle. I això, l'esperança de vida és un indicador molt important i molt inequívoc de benestar humà. Al mateix temps que ens ha donat aquest benestar, resulta que ho ha fet amb un esperit de prepotència damunt de la natura, damunt dels recursos naturals, i amb una ambició de desmesura que ens està portant a la vora de l'abisme. I això té molt a veure amb el capitalisme mateix, que és un sistema que no pot viure sense expandir-se i, per tant, conquistar noves regions de la biosfera, de la terra, de la natura, i amb aquest cavalcar desbocat d'un sistema que intenta imbuir-nos a tots d'una ambició desmesurada, doncs estem destruint les bases de la vida. I per tant aquí cal, diguem, hi ha un fil de continuïtat claríssim, i és que l'enemic és el mateix, el capitalisme. El que passa que ara veiem que el mal que feia el capitalisme era molt superior del que ens pensàvem. No era només, com és encara, la injustícia social, és també la destrucció de la biosfera, de les condicions de la vida. I aleshores ara doncs, tenim davant problemes nous. Jo voldria referir-me sobretot, perquè ara ens diuen, ara tenim com a primer front
de descontentament, de malestar, de el canvi climàtic i les pujades de preus de l'energia, no? I ens diuen que és per culpa de la guerra. I no ens diuen una cosa molt important, i és que encara que s'acabi la guerra, tant de bo demà mateix, el problema de l'energia no s'acabaria, al contrari. Continuarà perquè estem abocats a un exhauriment de la base energètica sobre la qual s'ha construït aquesta civilització tan avançada, que és els combustibles fòssils, carbó, petroli i gas, més l'urani. I aquesta base energètica s'acaba. I en càlculs que situen al final, cap als anys finals dels 60, 2060, o el 2070, el 2080, és a dir, d'aquí 4 dies. Què hem de fer? Ens trobem confrontats a fer una transició energètica a les renovables, que és l'única alternativa, perquè el que no podem, com diuen alguns, és la nuclear serà la solució. No, l'urani s'acabarà igual d'aquí 40 o 50 anys. Això, si només tenim les centrals nuclears que hi ha ara, que representen el 5% de l'energia de tot el món, el 5%, el 17% de l'electricitat, però el 5% de l'energia. Esclar, si poséssim més nuclears i en comptes del 5% fos el 10 o el 20, aleshores l'urani encara s'acabaria abans, no? De manera que desenganyem-nos, la solució són les renovables, i les renovables, però, i ara quasi no hi ha ningú que ho discuteixi, les renovables no ens podran proporcionar l'enorme quantitat d'energia que estem consumint avui. Per tant, caldrà anar a canvis importants, per exemple, en l'estalvi, en l'augment de l'eficiència, en fer unes cases més ben aïllades tèrmicament per no consumir tant en l'electricitat. Produir de proximitat, perquè si no hem d'importar les coses de milers de quilòmetres de distància i consumir molt combustible pels vaixells o pels camions o pels trens, no? És a dir, s'ha d'anar a posar en qüestió la globalització i la deslocalització i tornar a relocalitzar. I això voldrà dir, en molts sentits, millorar, perquè, per exemple, acabar amb la desindustrialització serà positiu. Però també en el sistema agroalimentari, que com hem vist ara amb la guerra d'Ucraïna, resulta que Ucraïna està alimentant a munts de països del món. Això és un disbarat, perquè quan falla Ucraïna, aleshores hi ha països sencers importants com Egipte que tenen i tindran problemes per alimentar-se. I nosaltres, al cap i a la fi, Catalunya, importem el 60% dels aliments que consumim, encara que també n'exportem, no? Per exemple, porcs, n'exportem molts, però n'importem el 60%. No? Vol dir, per tant, que tot aquest sistema que hem muntat, que s'ha muntat amb el capitalisme desglobalitzat i desreglamentat, estem en una situació molt fràgil. A la mateixa crisi dels subministraments de microxips i d'altres elements que fan funcionar la indústria, i que poden fallar quan hi ha un problema de transport i de falta de combustibles. Aleshores, tot això reclama unes transformacions que seran dificilíssimes. No, només cal pensar-hi una mica per veure l'enorme dificultat d'abordar-les amb èxit. No? Aleshores, ja no vull allargar-ho més, sinó relligar-ho amb el que dèiem abans de l'herència del PSUC. I jo penso que hem de tenir alternatives per tot això, ja n'hi ha. No? Per exemple, l'agricultura ecològica és una agricultura molt més resilient, molt més adaptada a situacions com la que abordarem. Per què?
perquè l'agricultura ecològica es basa en recursos locals. Després, el reciclatge, la indústria del reciclatge. Després, la reforma de la indústria acabant amb l'obsolescència provocada. Després, anar relocalitzant i per tant, reduint la necessitat de transport, etc etc. Hi ha molts recursos, hi ha moltes fórmules per abordar aquest futur i hi ha molta gent que les està treballant. En aquests moments hi ha un repunt important de tot el pensament ecologista que està impregnant cada vegada més a tota l'esquerra de totes les tendències imaginables, perquè diguem, avui en dia és tan evident que la crisi ecològica està al centre, que s'està fent molt treball i hi ha moltes fórmules. El que passa que el canvi pot ser tan radical que agafi a la majoria de les poblacions no preparada mentalment, ni políticament, ni moralment, per uns canvis tan importants. No? I per això jo penso que aquestes pujades de l'extrema dreta, dels populismes feixistes i tal, reflecteix en gran part el desconcert, la por que tot això genera. No? I aleshores jo crec que nosaltres hem de ser un factor contra aquesta por i un factor per anar assumint aquestes alternatives que es van dibuixant, portar-les a la gent i mentrestant hi ha una cosa que em sembla que és la que està més a l'abast i que li hem de donar molta importància també, que és que quan arribi la crisi ens ha de trobar amb una societat cohesionada, amb una societat que en què els valors de la fraternitat i de l'ajuda mútua hagin adquirit un pes important. I això ho podem fer i ja ho estem fent. Ja ho estem fent quan en els barris creem doncs, associacions o desenvolupem les associacions de veïns, les activitats de barri, els grups juvenils, els grups els esplais, per exemple, tot allò que articula a la societat des dels barris farà que si algun dia hem d'afrontar situacions difícils, no prevalguin els instints disgregadors individualistes, sinó que prevalguin els valors de la solidaritat i del progrés social. No? I això va des de la creació d'organitzacions i l'ampliació dels partits de l'Esquerra Verda, etc., sinó també amb el que en podríem dir microiniciatives. En el meu barri de l'Eixample, per exemple, em sembla que està a tot Barcelona, però ara no estic segur. Hi ha un sistema que en diuen radar. El radar vol dir que si alguna gent detecta que fulanet de tal, que té 80 anys, que viu sol o viu sola, doncs fa dies que no el veiem a la botiga o en el bar, doncs que avisem als serveis socials. Fixeu-vos que és una cosa molt modesta, però que genera la idea de que ens hem de preocupar els uns pels altres i ens hem d'ajudar els uns als altres, no? Recordo que d'això es poden trobar moltes iniciatives. A Galícia, recordo que em van explicar una d'un barri perifèric una mica apartat en què al traslladar els nens a l'escola doncs creava problemes, doncs s'havia creat un sistema pel qual per torns un pare agrupava tots els nens i aleshores els acompanyava fins a l'escola. No? Això volia dir que els veïns abans s'havien hagut de reunir, s'havien hagut de posar d'acord, havien hagut de identificar aquest objectiu comú tan modest, però al final
al final que li feia tan necessari, i diguem que tot aquest tipus d'iniciatives generen una mentalitat associativa diferent. Jo penso que d'alguna manera això respon també a aquest esperit que el PSUC va desenvolupar. I amb això acabo, amb aquesta crida a posar-nos al dia i a continuar fent el que hem fet sempre i el que és una passió de tots nosaltres, que és la política progressista, la política al servei de la gent i sobretot al servei dels més vulnerables. Aparentment no es notava res. Si feies les coses que s'esperava que es fessin de forma legal, el que no es podia fer obertament era fer política, era reunir-se per parlar de política. I és clar, com que tu et podies dir que no ens reunies per parlar d'un cinefòrum, però podies introduir aleshores en el debat la política, evidentment la policia vigilava tot el que fos reunions. Llavors hi havia moltes dificultats per reunir-se, per fer activitats aparentment anodines, de tipus pedagògic, per exemple, jo què sé, una classe d'anglès, o un cinefòrum, o una conferència qualsevol cosa, la geografia de no sé què, o la història de no sé què més, no? És a dir, la repressió es notava quan començaves a sortir de la vida quotidiana individual i de la feina quotidiana normal. Llavors és quan començaves a notar que les coses no rutllaven i que allò no podia funcionar, no? Naturalment, és clar, moltes d'aquestes activitats ja es prohibien, no? I moltes d'elles havies de demanar permís si la reunió superava un nombre una mica modest de persones, no? I te la podien prohibir. O et podien enviar un policia secreta per vigilar-lo. Amb això sí. Per tant, diguem, la gent política, que eren la immensa majoria, perquè la dictadura i la guerra abans havia posat la por al cos a tothom, i per tant molta gent ja no volia saber res de política, aquests vivien, diguem, sense notar res, en principi. Potser en el seu interior tenien records, tenien històries que els havien explicat els seus pares, etc. Però, diguem, en principi, un apolític vivia de forma normal. Per exemple, si tinc ben entès, vas estar editant la revista Treball, sí, no? Sí, però aleshores jo formava part d'un nucli de quatre persones, que érem el Rafael Juan, que era un veí de la Floresta, també, Rafael Juan Pérez, que s'ocupava de la impremta. Tenia una impremta amb una rebotiga d'una fàbrica del Vallès. Això ho vaig saber després, esclar. Que em sembla que era Ripollet, però no estic segur. El fabricant aquest era un simpatitzant del partit, evidentment, o un membre del partit que cedia al local arriscant-se a això. Després hi havia el de l'estafeta, el que feia la distribució a la premsa clandestina. Després hi havia el Gregorio, estic parlant de l'any 74. L'estafeta era el Napoleó? Sí. I jo, que era el de la redacció. Després jo tenia tota una sèrie de redactors amb els quals alguna vegada ens reuníem. És clar, la reunió... Els redactors, tant el Napoleón com el Rafael Juan com jo mateix, a diferència del Gregorio López Raimundo, teníem una vida normal, teníem el nostre DNI, la nostra adreça reconeguda i fèiem vida normal. L'únic que havíem de cuidar és que
quan ens reuníem havíem de prendre totes les precaucions, no? Aleshores havíem de fer circuits, pujar i baixar del metro o de l'autobús, vigilar que no ens seguís ningú, això en els moments més durs. Després això es va anar relaxant, ja, cap als anys 70 ja es va anar relaxant. Però, per exemple, jo no podia reunir fàcilment ni amb el Rafael, ni amb el Napoleón, ni amb el Gregori. Aleshores, bueno, l'Andreu Maia i jo en el pròleg, la presentació d'aquest llibre, ja explica l'anècdota que em va passar a mi, que el Rafael Juan i jo ens trobàvem superclandestinament, no? I és clar, no sabíem ni com ens deia, ni com es deia l'altre, ni on vivia. Aleshores, un dia que jo vivia a la zona de la piscina, jo anava a agafar el tren pel camí que porta a l'estació, i aleshores se m'atura un cotxe al costat i resulta que era el Rafael Juan, que em va fer pujar el cotxe i em va dir: t'he vist moltes vegades passar, sé que vius per aquí a prop, diu, i avui ja no he resistit la tentació i tal. I llavors ens vam sincerar, ens vam explicar on vivíem, i aleshores ens trobàvem periòdicament, per exemple un cop al mes, a fer un cafè, i ens passàvem una tarda xerrant. I és clar, imagineu-vos, perquè jo feia vida, diguem, normal, i veia molta gent, però ell, que era un home gran en aquells anys, ja, no tenia persones amb qui conversar, excepte el Gregori i algú més. Però és clar, no és el mateix parlar amb el secretari general del partit que parlar amb algú com jo, que era més jove i tal, i que aleshores es podia sincerar i explicar tots els dubtes que tenia sobre la política del partit i demanar opinió i tal. Aleshores, bueno, aquest va ser un episodi molt, molt entranyable de la meva vida clandestina, no? Però bueno, això era un cas molt excepcional, no? I aquí la Floresta, què recordes? Anaves a la Muntanyesa a comprar, passejaves, treballaves, anaves a agafar el tren, què feies? Sí, sí. Jo treballava com a traductor i, per tant, que era una feina que em permetia organitzar-me els meus horaris com volia, no? Amb tota la llibertat, i, per tant, era una bona professió per militar clandestinament. Jo de l'Adela a la casa, que no n'he parlat, també en tinc un magnífic record, i recordo que m'explicava que venia d'un poble d'Aragó en què el seu pare era un comerciant que tenia en aquests pobles, que hi ha aquests colmados que venien de tot, que eren colmados, drogueria, etc. I que tots els pagesos dels voltants venien a portar-li la collita de blat quan a l'hora de la collita. I ella, l'Adela, era una nena, i apuntava els quilos que portaven, i els pagesos, que eren analfabets, se n'havien de fiar i se'n fiaven, perquè el pare era una persona molt apreciada en el poble, i era d'Izquierda Republicana. I sí, i ara no sé què... Ah, sí, que el pare sempre els deia als pagesos: no feu el tonto, porteu els vostres nens a l'escola. I bé, és una petita anècdota que, per cert, a partir d'allà vaig saber que molta gent d'Izquierda Republicana, a l'acabar la guerra, va passar al Partit Comunista. I després, deixeu-me una altra anècdota ja meva de la Floresta, que a mi em va ensenyar moltes coses. Ja sabeu que hi havia molts hippies. Nosaltres havíem conegut uns hippies que portaven els nens a l'escola, a la mateixa escola i tal, i aquests tenien la pràctica de no deixar veure la televisió els seus dos fills que tenien. Doncs bé, aquests dos fills es van convertir en uns addictes a la televisió brutals. Aleshores, allà jo vaig aprendre una lliçó que no s'aprèn amb els llibres, i és que de vegades les prohibicions és la pitjor pedagogia
que pot ser utilitzat.